Volem que els socis vinguin perquè s'estimen la llengua, volen proposar o participar en activitats de cultura, defensar el país, evidentment. Fa un moment hem tret la cortina aquesta que ens obre aquest espai Muriel Casals, allà hem posat una foto de la Muriel. Va aconseguir amb aquesta paciència i amb aquest tarannà a poc i anar fent, amb aquesta transversalitat, que anéssim aconseguint involucrar-nos i posar-nos en aquesta lluita. Així doncs, al costat de la muralla en farem un espai d'acollida, de retrobament d'amigues, d'amics de tot el Penedès. Un lloc de servei als associats, però també a tots els ciutadans que ho vulguin compartir. L'11 de juliol del 1961, 5 empresaris, visionaris, 5 persones que tenien la seva vida solucionada, formaven part de la burgesia barcelonina, varen crear l'entitat que avui encara és viva després de 55 anys, que portava per nom Òmnium Cultural. No anhelem res més que poder solucionar els problemes de la ciutadania de peu. Aquesta voluntat de persistir, de llengua, de cultura, de cohesió social, d'educació. És allò que sempre ens deia la Muriel, no? Que era doncs, que passi el que passi, que ens en sortirem, però que estimem-nos, que tot això que estem fent tots i totes junts és molt bonic. No? Per tant, doncs, estimem-nos, perseverem amb la lluita i tinguem la convicció i la fermesa que ens en sortirem. Felicitats i moltes gràcies.